Continuant ara amb els temes repressius, donem pas ara a la Isis que ens expliqui la forta repressió que s'està vivint a Panamà. Hola, Isis. Hola. La semana pasada, el pueblo panameño sufrió la desmesura de las cargas policiales en las calles de Colón. Las protestas contra la venta de tierras de la llamada Zona Libre acabaron con varias muertes, entre ellas la de una niña con heridas de balas en el abdomen. Los kilómetros no separan, pero las realidades son similares. Una vez más, la represión policial sigue avanzando, bajo la impunidad ofrecida por los gobiernos que van siempre de la mano de los grandes empresarios. I am Ricardo Martinelli, president of Panama. El passat 19 d'octubre, mentre a Panamà s'aprovava la llei 72, que permet la venda de terres estatals a la zona lliure de Colón, el seu president Ricardo Martinelli va viatjar a Alemanya a promocionar els beneficis de la inversió estrangera al seu país. Yo no soy político, yo soy empresario. Y me he dedicado en los 3 años de gobierno a cambiar Panamà. La zona lliure de Colón va ser creada el 1948 com a institució autònoma de l'estat panameny. És una zona de comerç lliure d'impostos de béns d'importació i exportació, en la qual operen unes 2.000 empreses que aporten a l'estat panameny en forma de lloguer uns 33 milions de dòlars anuals. Durant els 6 primers mesos del 2012 va obtenir un superàvit de 877 milions de dòlars en les seves transaccions comercials, fent d'aquesta la segona zona lliure més important del planeta. El 19 d'octubre l'Assemblea Nacional va aprovar la llei 72, sense donar-li importància a la disconformitat majoritària del poble de Colón, que veu aquesta maniobra com un atracament del patrimoni nacional. El proyecto de ley 529 tenga tercer debate. Levante la mano. ¿Quién quiere que tenga tercer debate? Lo que está en contra. Lo que se abstiene. A llorar al cementerio. Habiendo cumplido los objetos de esta sesión permanente, la declaro cerrada. Des de l'aprovació de la llei, els colonencs han mostrat el seu rebuig prenent els carrers. Diferents organitzacions com la Càmera de Comerç de Colón, el Sindicat de la Construcció, gremis de professors i estudiants, entre d'altres, van convocar manifestacions i van realitzar bloquejos a diferents punts de la ciutat. Davant la massiva desaprovació de la llei, la policia va reprimir a la població intentant imposar la voluntat dels polítics amb armes de foc, convertint el tranquil poble de Colón en un camp de batalla durant els següents 6 dies. Aquests enfrontaments van acabar amb 3 morts, entre ells un nen de 10 anys i un elevat nombre de ferits per bales. Malgrat tot, el poble no s'admet, ignora el toque de queda decretat per l'alcalde de Colón i lluita contra les armes de foc amb escassos mitjans que té al seu abast. Denunciar la masacre de la Policía Nacional, aparato represivo del Estado, en contra del pueblo colonense por el solo hecho de reclamar su patrimonio. Las tierras de zona libre son patrimonio del Estado y son patrimonio de los colonenses. Alhora que el conflicte social augmenta a Colón, el president viatja a l'Àsia a promocionar els beneficis de la inversió estrangera a Panamà. La mayor zona libre de Latinoamérica es el lugar ideal para que empresas japonesas desde Panamá incursionen en el mercado latinoamericano. El pueblo colonense ya está cansado, van 8 días, tenemos ya varios muertos y la sangre derramada no puede quedar en vano. Entonces nosotros tenemos que hacer la cosa bien. Esta lucha es una lucha justa, porque el pueblo de Colón no se merece estar en la situación en que está. Hay que seguir luchando, el pueblo está en la calle aquí, nadie entra, nadie sale. ¡Ah!